al poliesportiu. Molt bona nit des de l'estudi 1 de Ràdio Granollers. Avui us donem la benvinguda a una nova edició del poliesportiu. Avui estem a dimarts i és un dimarts on parlarem de kàrting. Comencem! Anem primer amb el sumari d'aquest dimarts, on repassarem algunes de les informacions de les darreres hores i després parlem de kàrting. Som-hi! Recorda seguir el poliesportiu a Twitter, Instagram o veure'ns a YouTube. El poliesportiu, l'espai on Granollers practica el seu esport. Fa pocs dies l'Ajuntament de Granollers ha fet oficial un seguit d'actes que serviran per començar a fer bullir l'olla de cara a la sortida de la tercera etapa del Tour de França, un esdeveniment, recordem, que es viurà a Granollers el proper 6 de juliol. El consistori de Granollers ha preparat un calendari d'actes que tindran lloc en les setmanes prèvies a la tercera etapa del Tour de França. Les diferents iniciatives incorporen dins del programa d'activitats per fomentar el ciclisme accions d'ambientació a la ciutat i propostes educatives amb un treball previ a les escoles. A més, es vol involucrar els diversos sectors de la ciutat, com són l'hostaler i el comercial, per realitzar accions de promoció. El tret de sortida serà el 26 de març, que coincideix amb l'esprint intermedi de la quarta etapa de la Volta a Catalunya, que passarà per diversos carrers de la ciutat de Granollers. Però realment el compte enrere serà el mateix dia a 7:15, a la Porxada, amb l'acte dels 100 dies que faltaran per la sortida del Gran Depart Barcelona 2026. Les tres ciutats catalanes, Barcelona, Tarragona i Granollers, realitzaran un acte de forma independent, tot i que tindran certs trets en comú. El moment culminant serà de manera simultània a les tres ciutats catalanes a 7:15, amb la il·luminació d'edificis emblemàtics i un comptador dels 100 dies. A Granollers s'encendrà la plaça de la Porxada i la façana del consistori amb una il·luminació groga, col·locant-se un mallot gegant del Tour de França en algun punt de la ciutat. En l'acte s'explicaran els detalls de l'etapa granollerina i es presentarà l'ambaixador del Tour a Granollers. L'esdeveniment comptarà amb la presència dels alcaldes ballesans per on passarà el Tour, membres del Club Ciclista Granollers i diverses personalitats de la ciutat. El 27 de març el Palau d'Esports acollirà el Gran Dictat del Tour, una activitat de comprensió lectora amb alumnes de 5è i 6è de primària de les escoles de Granollers, que comptarà amb la presència del director general del Tour, Cristian Prudhomme. D'altra banda, el 19 d'abril hi haurà la 41a edició de la Marxa Cicloturista Internacional Rutes del Montseny, trofeu Artur d'Orsay, organitzat per al Club Ciclista Granollers, que enguany ha modificat el seu recorregut inicial per fer-lo coincidir en part amb el recorregut oficial de l'etapa granollerina del Tour. El 10 de maig hi haurà la Diada de la Bicicleta i el 24 de maig Granollers acollirà per segona vegada la Copa Catalana de Ciclisme Femenina. Fem, doncs, ara una petita pausa per la publicitat i tornem amb més esport. Fins ara. T'agrada l'esport i vols descobrir una disciplina única i emocionant? Et presentem l'hoquei en cadira de rodes elèctrica, un esport dinàmic, ple d'energia, ple d'estratègia i adrenalina, pensat per a persones amb discapacitat física que volen competir i viure l'esport en equip. A Dracs Club d'Esport Adaptat som molt més que un equip, som una família que lluita per la inclusió a través de l'esport. Entrenem cada dissabte al matí al pavelló al Tub de Granollers. Si vols veure un entrenament en directe, conèixer aquest esport o fins i tot provar-lo, t'animem a venir. L'hoquei en cadira de rodes elèctrica és per a tothom. Ja siguis jugador, aficionat o simplement tinguis curiositat per descobrir-lo. Contacta'ns a través de les nostres xarxes socials i informa-te'n sense compromís. T'esperem per compartir junts la passió per l'esport. Ara ens pots trobar a la web de Ràdio Granollers. www.radiogranollers.cat. Trobaràs tots els continguts de la nostra programació, esports, informatius, musicals, podcasts, ho podràs escoltar i descarregar. Visita la web www.radiogranollers.cat.
107.6 FM. El Club Tenis Taula Granollers està buscant jugadors i jugadores per disputar competició federada als seus diversos equips. En la temporada del seu 5è aniversari, el club presenta per primera vegada 3 equips federats a les competicions provincials de la Federació Catalana. Els nostres equips participen des de primera provincial fins a 4a provincial, un equip de veterans i un equip femení per la Copa Catalana Femenina. Anima't, t'hi esperem! L'entrevista. Us ho anunciam al sumari, avui parlarem de karting, i és que fa tot just un any i mig el pilot calderí Arnau Cervera va ser sancionat amb 2 anys d'inhabilitació per conductes antiesportives, i per parlar del cas i de com està tot plegat, avui ens acompanya a l'estudi de Ràdio Granollers el protagonista, l'Arnau Cervera. Arnau, molt bona nit. Molt bona nit. Doncs Arnau, abans de començar la conversa, parlar de la situació i de més, nosaltres que hem d'anar amb una petita secció que es diu La Pregunta. La Pregunta. Amb aquesta música ens endinsem amb la pregunta d'avui, un espai on vostès, els espectadors i oients del poliesportiu, sou els protagonistes. Cada dia us informem de qui vindrà a l'estudi de Ràdio Granollers per Instagram, i en aquella història us hi deixem una caixeta on hi podeu posar les vostres preguntes. I avui, Arnau, et diu així la pregunta. Estem tenint ja jornades de ple sol, cosa que jo a nivell personal les agraeixo, i la pregunta diu: per tu arriba el pitjor temps per posar-te al mono o gaudeixes conduint tot i la calor? Doncs la veritat és una pregunta que em fan molt, i realment ni que faci fred ni que faci calor em molesta posar-me al mono, perquè al final com que ho tens tan interioritzat des que ets petit, que quan et puges sobre d'un vehicle, sobre d'un cotxe, que t'has de posar al mono, realment no et sents ni excessiu fred ni excessiu calor. Lògicament, quan hi ha aquelles èpoques de calor extrema, doncs notes el calor, però el notes quan estàs fora, no quan estàs dintre, perquè al final quan estàs concentrat, quan estàs competint, no pares amb aquestes coses. Perquè, mira, ara a mi ja m'ha sorgit un altre dubte. En d'altres categories, no sé si és el cas del karting, porten una mena una camelback, però una cosa similar per poder anar hidratant-se durant les proves. En el cas dels karts, també? Negatiu. No, No. Mare de Déu. No. El karting són curses molt explosives, a dia d'avui les sessions són molt ràpides, i també és una filosofia de que és molt simple el món del karting, tant el vehicle com el mateix pilot. Llavors, bàsicament no és necessari, també perquè al final són objectes, són sistemes que lògicament encaririen una miqueta més la disciplina i que la farien una miqueta més farragosa. Doncs mira, amb la pregunta i el meu dubte també personal ja resolt. Anem ara sí a parlar una mica de l'actualitat. Estem, podríem dir, a pocs mesos estàs a pocs mesos ja de que aquesta sanció s'aixequi o s'esgoti. Ja diries que estàs veient una mica la llum al final del túnel? Veuria la llum del final del túnel si sigués sincerament un miqueta egoista, pensant que només en el meu cas. El problema realment de tota aquesta situació és que això és un modus operandi que s'ha fet servir durant molts anys per part de federació, i que per A o per B però no s'ha volgut fer públic, i lògicament són coses que es tenen a converses a paddock, que no interessen, perquè hi ha aquesta sensació de que un pot sortir escaldat si aixeca massa la veu. I si sigués egoista, doncs sí, et diria que estic a poc de veure la llum, però realment estem molt lluny de que, per desgràcia, aquesta disciplina sigui totalment transparent i que sigui una cantera real per al motoresport. Llavors, un miqueta agridolç, però bueno, si t'haig de dir sobre la meva situació, sí, realment estem a pocs mesos de poder competir. O sigui, el que dius, segons tu, és que la federació aplica sancions desproporcionades perquè sí. Perquè sí, no. Al final el que et dones la sensació, i sóc el primer que no vol veure fantasmes, que no vol veure una mà negra, que no vol veure un complot, si volem parlar una miqueta més així, però realment després et trobes en detalls del dia a dia que aquests 2 anys he estat patint
de manera reiterada que un ha de ser, parlaré en aquest barroer, però en aquest estúpid, si no veu que hi ha una cadena en aquests mateixos fets, perquè realment ens hem trobat inclús perseguits en els mateixos tests, en aquests entrenaments i en situacions que no venien al cas i al final acaba havent un denominador comú i al final tot va petar al mateix lloc. Per al mateix lloc és la federació, entenc. Sí. Anem amb la mare dels ous, que és Motorland Aragón, Campionat d'Espanya de kàrting, juliol o juny del 2024. Anem a fer una mica de revisió, perquè tenim les imatges. És una cosa que, de fet, tu destacaves a Instagram, que la federació no havia utilitzat les imatges de l'streaming. Nosaltres tenim aquí les imatges de l'streaming. I jo vull, Arnau, que em portis una mica per aquest moment que veurem just aquí darrere. Perquè, clar, el complicat no és la sortida, evidentment, el jump start, està claríssim, no? Vull dir, evident. però el jump start es queda amb una sanció de segons, no? No seria res complicat. Però jo vull que m'expliquis el moment del segon revolt, que és quan hi ha el cop amb el dorsal 1, i és on hi ha la sanció amb agravant, no?, després. Ara ens ho explicaràs. Però, Arnau, porta'ns per aquest moment. Correcte. Bueno, aquí ja hem vist el salt de la sortida, el jump start, no només jo, sinó altres competidors també han comès jump start, això està tipificat amb 3 segons de sanció, i ara ens veiem com ens estem arribant a la segona curva, aquí veiem com el que és el precedent número 1 desacelera de manera diferent a tot el reste del grup, que viatgem a una velocitat que seria la normal per prendre la curva. Què passa? Això provoca aquesta col·lisió entre el vehicle número 1 i el vehicle que està a la seva esquerra. Aquí fa falta matitzar que des de fa uns anys els karts portem un sistema en el morro que es va fer per simplificar tot allò que eren col·lisions amb el vehicle que ens precedia. Això està molt bé si no tenim en compte les situacions. O sigui, això, si ens tapessin els ulls, doncs podríem dir que aquest vehicle ha col·lisionat contra algú. Què passa? Que això, com tota norma, fa temps que molts dels participants ho han, diguem, com ho diríem? Han atemptat contra l'esperit de la norma. Què vol dir atemptar contra l'esperit de la norma? Doncs fer brake test. Un brake test és bàsicament frenar en llocs o més abruptament del que hauria de ser per cometre una curva, amb la clara intenció de que el que ve per darrere col·lisioni, per tant, has guanyat que aquest que t'està precedint ja té una sanció automàtica i tu l'has provocada. Llavors, què va voler fer veure aquí la federació? Que bàsicament jo vaig perdre els papers i res més llarg d'això. A les mateixes imatges es veu com el vehicle número 1 mira cap a l'esquerra per tal de veure qui és el que té al seu costat té un company d'equip, i per tal de que tots els que venim precedint per darrere no l'adelantem, genera un brake test, dient, bueno, si em col·lisionen per darrere s'emportarà una sanció o el que m'estigui precedint, i el meu company podrà passar per davant. Llavors, clar, això va generar una col·lisió en cadena. La sorpresa va vindre tal com van relatar els comissaris esportius el que havia passat. Jo al final vaig ser l'únic pilot que no va acabar la màniga, tots els altres participants van acabar la màniga i tot i així vaig ser l'únic que li van posar sanció. Aquí veiem com el número 1 mira cap a l'esquerra, desacelera per deixar passar el seu company que viatja per l'exterior i va provocar que els que venien per darrere no tinguessin més opció que no poder evitar la situació. Perquè anava a dir, el temps de reacció per evitar el número 1 ha de ser una història bastant ràpida, no? No, al final, saps el que passa? Que com que tots ens coneixem i sabem el nivell que tenim l'un de l'altre, no t'esperes que un pilot de cert quin nivell agafi i et freni en un lloc on no toca, perquè tu estàs pensant que frenarem 20 metres més endavant i no t'esperes que algú agafi, desaceleri i clavi els frenos. Clar, et quedes en aquell moment perplexa perquè no t'ho esperes. Realment agafes i passa allò i a la que t'has donat compte ja estàs sortint de la curva. Clar, imagino que això ho has parlat tu també amb el dorsal 1 i de més. Aquestes converses, clar, vull dir, hòstia, devia ser sorprenent, no? Tu li dius,
Tio, has frenat un puesto que jo no m'imaginava i ell devia dir, no? Vull dir, com... Doncs mira, interessant que m'ho preguntis. Tal com va acabar, jo de fet no vaig acabar la cursa, no vaig acabar la cursa, tot el reste de participants la van acabar, tant el número 1 com els altres implicats, i no et faràs creus, però vaig anar a la meva carpa i el que em vaig trobar és que el pare del participant número 1 va vindre a la meva carpa i amb una actitud, direm que Violenta, agressiva. hostil, recriminant-me i acusant-me de coses, i això el comissaris esportius no va tindre en compte, que se'n va vindre a assetjar dintre de la carpa, que se'n va perseguir per dintre del paddock, i tot això ho va obviar la federació. Per les imatges que hem vist, doncs ha caigut aquesta sanció d'un parell d'anys que acaba aquest estiu, una mica desproporcionat, no tot plegat. És el que heu estat lluitant, Arnau. Sí, al final et dones compte que el per què passen aquestes coses, i és que quan jo al final ara mateix tinc 28 anys, per 29, vaig començar a competir amb 7 anyets, he fet campionats nacionals, internacionals, copes del món, he representat Espanya a seleccions, i diguem que a nivell esportiu estic en queta de tornada, i ja des de fa un parell d'anys des que competia, jo en els mateixos briefings i en el paddock predicava punts de millora de la competició, inclús fent des del punt de vista pedagògic d'aquells que pujaven a la categoria, doncs, escolta, no entris així, no facis així, perquè això és insegur, aquesta categoria funciona d'una altra manera, perquè caseta és la categoria màxima del karting, anem amb marxes, i diguem que la filosofia esportivament parlant és una miqueta diferent. Ja des de feia un parell d'anys, però clar, no només amb els meus companys, sinó també a nivell federatiu, perquè al final tens una edat i comences a parlar ja de tu a tu com a adults. Què passa? Que això quan no agrada a qui porta una miqueta el tema, doncs es generen aquestes situacions que passen a un punt personal, no per la meva part, sinó per part de federatius, per part de responsables, i són els que després, a darrere fons, generen aquesta desproporcionalitat a l'hora de fer les sancions. És el que em sorprèn, no?, que ho comentaves tu, representant precisament a la selecció espanyola de karting en nombroses ocasions i traient bons resultats en aquestes vegades que les has representat. És estrany, no?, que se't vulgui fer fora, també. Vull dir, no? És com, ostres, jo ho he donat tot per vosaltres, perquè a mi ara m'esteu atacant? Ja, per desgràcia, és el que he dit al principi, soc el primer que no li agrada veure mans negres, no li agrada posar excuses, però sí que és veritat que sobta moltíssim que hi hagi aquestes actituds, i més quan l'únic que penses és en un bé per la disciplina i perquè sigui pròspera i que sigui sana. Ho has comentat al principi, també t'has trobat impediment a l'hora d'entrenar. Explica'ns una mica aquestes problemàtiques, quina és la justificació dels circuits o de les zones on, no sé si ho llogaves, si havies d'accedir d'alguna manera. Explica'ns aquesta problemàtica, també. Doncs mira, te l'explico breument. Quan es fan els campionats d'Espanya, el cap de setmana abans de la cursa se li diu que és el cap de setmana del test. El cap de setmana del test és bàsicament estar concentrat en divendres, dissabte i diumenge, i són unes jornades de test que teòricament organitza el mateix circuit amb el segell de federació. Amb el segell dic perquè bàsicament l'únic organitzador d'aquestes i l'únic responsable són els circuits. Llavors, l'únic paper que juga la federació, pel que jo tinc entès en aquests tests, és bàsicament posar-se en contacte amb el circuit i dir, escolta, el cap de setmana següent tenim la cursa, et demanaria, perquè al final són instal·lacions privades, que aquells dies només poguessin rodar karts, que no hi hagi motos, que no hi hagi tandes de lloguer, per tal de que els que són participants que vindran la setmana que ve puguin entrenar en plenes condicions. Llavors, aquestes jornades de test, tota la vida, han sigut obertes. Obertes què vol dir? Que no tenies que estar obligatòriament inscrit a la cursa del següent cap de setmana. És més, el plaç d'inscripció tanca el dilluns de la mateixa setmana o el diumenge d'aquell test per inscriure't a la cursa. O sigui, diguem que encara estàs en termini d'inscripció. Llavors, tot això mai ha sigut problema, i m'he donat compte que des que tinc la sanció, quan he anat a fer les jornades de test, Federació donava indicacions als circuits que tots aquells pilots que no estaven inscrits no podien córrer. Clar, és el que t'he comentat abans, al final ja ets adult, ja tens unes tables de vida i dius que no,
això no està tipificat, que el circuit no ha anunciat ni per xarxes socials ni per canal directe oficial seu que això seria així, limitar el dret d'admissió, i sí, ens hem trobat en aquesta problemàtica i fins que diguem que no he posat sobre la taula la possibilitat de trucar a les forces de l'ordre per tal d'aixecar acta, doncs no se'n deixava rodar. És més, els mateixos circuits fent trucades telefòniques en federació, que deien que sí, que no, que tal, i jo els exigia, dic, sigui el que sigui, m'ho passeu per escrit. Ningú volia passar res per escrit, ni des de federació ni als circuits, i al final en deixaven rodar, però després de passar-me poder 1 o 2 hores diàries lluitant per total, pagar un tiquet de pista, sortir a pista i marxar a casa. Llavors, clar, això, quan passa un cop, dius, bueno, vale. Quan passa 2, ja dius, hòstia, no pot ser. I sempre hi ha la mateixa figura, el mateix nom darrere del federatiu, i tot va parar sempre al mateix nom. I què passa? Que al final no vols veure mans negres, però arriba un moment que dius, si això mai s'ha aplicat, si això mai jo, que hi ha hagut carreres que no m'he inscrit i he anat a fer test, mai m'ho han aplicat, per què ara sí? Perquè, de fet, no només jo, sinó que altres pilots que van a rodar, entrenadors o coach, com se'ls diu ara, de nanos petits que roden amb ells, clar, els han obligat a que no podien rodar per aquesta problemàtica que jo teòricament generava. I bueno, això va ser una cosa molt evident d'aquest punt de persecució. Va haver inclús un dels circuits on jo vaig anar a rodar un divendres, que és un dia entre setmana, que no em va deixar rodar el circuit, i els mateixos federatius em deien que no em deixaven rodar perquè ells ho deien. I bueno, vaig posar full de reclamacions al circuit i de més, perquè al final, bueno, la federació pot dir el que vulgui, però al final la instal·lació és privada i la responsabilitat és del circuit. Fem ara una aturada a la conversa. Aquesta temporada del poliesportiu estem posant la mirada enrere per descobrir una mica com era l'esport a Granollers en el seu passat. Anem a descobrir un nou fragment de Granollers i l'esport. Mentre això succeïa, la natació granollerina sortia de les beceroles. La inauguració l'any 1967 de les piscines municipals, així com les altres cobertes, 5 anys més tard, permetia la projecció del club local. L'any 1967 marca un punt d'inflexió en la història esportiva de Granollers. És en aquest moment quan s'inauguren les primeres instal·lacions municipals dedicades específicament a la natació. Fins aleshores, la pràctica d'aquest esport a la ciutat era molt limitada i no disposava d'espais adequats ni estables. Amb l'obertura de les piscines, Granollers fa una aposta clara per l'esport, la salut i la formació de la ciutadania. Aquest nou equipament permet que infants, joves i adults puguin aprendre a nedar, entrenar i també participar en activitats aquàtiques de manera regular. A partir d'aquí, la natació es consolida com una disciplina clau dins la vida esportiva local. L'any 1967 esdevé el punt de partida d'una tradició que ha crescut amb el temps i que continua ben viva a Granollers. Immediatament, el Club Natació Granollers va ampliar de forma impressionant el seu ventall d'opcions esportives, ja que, a més de les seccions de waterpolo, la gimnàstica esportiva o la natació sincronitzada, hi va afegir altres modalitats com el karate, el judo o el mateix voleibol. Amb la construcció de les piscines i també el gimnàs del qual coneixem ara com a Club Natació Granollers, aquests dos esports van arribar a la nostra ciutat per quedar-se. Som molts germans, som 6, i llavors els meus pares, perquè anéssim a algun lloc on tots poguéssim disfrutar i així, el més barat i el més a la vora de casa era la piscina. I llavors a partir d'aquí el meu pare ens va començar a treure la por a l'aigua i hi ha cursets amunt, cursets avall i llavors natació. Però quan feia natació sempre quedava l'última amb les competicions i així, no? I llavors no m'agradava gens. Això, nedar i estar-te matant i anar fent metros i arribar sempre a l'última era algo fatal. I vaig començar a fer natació sincronitzada. Anar entrenant i el primer campionat ja que vaig participar ja vaig quedar a campionat de Catalunya amb les petites, tenia 8 anys, fins que ja vaig ser bastant grandeta, vull dir, als 15, als 16 anys vaig començar ja a agafar medalles d'or, medalles de plata, amb solos, duos, equips, el que fos, i llavors ja campionats d'Europa, campionats internacionals, olimpiada, i llavors fins aquí, cansadeta, i ja vaig acabar.
amb l'Arnau. Cervera, estàvem parlant d'aquesta sanció. Se t'acaba l'estiu. Arnau, objectiu competir aquesta temporada? Correcte. De fet, no, com estàvem comentant, jo no he deixat d'entrenar, no he perdut la il·lusió ni les ganes. De fet, vull tornar i amb més força que mai, perquè és un esport que m'estimo moltíssim, el practico, com he comentat abans, des dels 7 anyets, i encara em queden molts objectius esportius que complir, i lògicament segueixo entrenant, i aquest any vull fer com a mínim 1 o 2 carreres per agafar un queta de to de cara al 2027. I per tancar, quin objectiu tens en el món del kàrting ara? Dius que et queden alguns objectius per assolir. Quins diries que et queden així importants? Resumint-ho molt, tinc objectius esportius i objectius professionals. A nivell esportiu, tinc molt clar que no vull acabar la meva carrera esportiva sense proclamar-me campió d'Espanya de kàrting. Hem estat en el top 3, hem fet subcampions i hem fet molts podis, però encara no hem consolidat un campionat com a tal, i això seria un objectiu molt clar que em voldria marcar pel 2027. I a nivell professional tinc un petit club on tenim una filosofia molt de base del tema del motorsport, formem a pilots, formem a persones, formem a professionals dintre d'un car, i m'agradaria que aquesta filosofia, aquesta manera que tenim d'entendre el motorsport sigui pròspera, que sigui entendible i que tingui un espai també dintre dels paddocks, i personalment també m'agradaria algun dia tindre algun petit càrrec per ajudar a fer més sostenible i més pròspera aquesta categoria. Doncs recordem al pilot calderí Arnau Cervera que buscarà tornar a competir aquesta temporada i tant de bo pugui complir aquest objectiu d'arribar a ser campió d'Espanya de karts l'any 2027. Arnau, moltíssimes gràcies per parlar avui amb nosaltres. Moltes gràcies. Doncs vinga, nosaltres que tanquem ja el poliesportiu d'aquest dimarts, ja ho sabeu, ens podeu escoltar aquí a Ràdio Granollers a partir de les 8 de la nit, o si ho prefereixen, ens poden veure a partir de 2:15 de la nit a Vallès Oriental Televisió. Que passin una molt bona nit. Fins demà.